I la policia noruega ha fet detonar de manera controlada un artefacte sospitós a Oslo després de detenir un home que es comportava de manera estranya. Segons fonts policials, han fet esclatar l'objecte sospitós per seguretat, tot i que no poden assegurar que fos una bomba. Però sí que han destacat que l'explosió ha estat més gran que el dispositiu que s'ha utilitzat. Els fets han passat al barri multiètnic de la capital noruega, que ha estat acordonat durant tota la nit. Precisament Noruega havia incrementat l'alerta antiterrorista després de l'atemptat amb un camió a la veïna Suècia.